할아버지 드라곤, 레이가, 포세이돈, 센토 준비 강경우. Després de 8 edicions, el Festival de Creació Jove Audiovisual Barcelona Visual Sound arriba al seu 9è any de vida com un certamen consolidat i com a plataforma de llançament de joves talents. El festival és la porta d'entrada, la porta d'accés perquè la gent que tingui un mínim d'inquietud o la gent que ja s'està formant i ja s'està preparant doncs tingui una plataforma, un lloc on poder sortir de cara a l'exterior i poder mostrar tota la seva feina que fa. Amb una participació que va en augment any rere any, el festival compta amb 133 obres seleccionades que participen en alguna de les 11 categories de competició. Hem aconseguit que les persones que han estat seleccionades en les diferents categories del visual tinguin més rellevància, ja sigui en el programa, ja sigui en la mateixa pàgina del visual. Vull dir que en aquest sentit hem fet un esforç a l'organització perquè els autèntics protagonistes siguin els joves i les joves que participen. A banda de les projeccions dels treballs participants, el Barcelona Visual Sound programa una cinquantena d'activitats gratuïtes relacionades amb el món audiovisual. Aquestes activitats, en aquest sentit, tenen dos objectius. Un, donar eines a aquests joves que estan emprenent el projecte d'iniciar una pel·lícula o d'iniciar una obra, doncs donar-los eines perquè puguin fer millor la seva feina. Dos, doncs aconseguir doncs, que aquest gran públic en general pugui conèixer una proposta o diverses propostes que ofereix el festival. Les activitats i projeccions es reparteixen en 8 espais diferents de la ciutat. Enguany, el districte de Ciutat Vella s'uneix als escenaris del Visual Sound, un certamen que per ara no veu la seva data de caducitat. Sube la iluminación, copón, pon, que rimo lo que pienso con precisión, que nada se resiste a mi seducción, sexy es hoy mi exhibición.